Sí, està clar, tot el que es perd és un cop dur per nosaltres. Volem guanyar la Lliga i bueno, ara ho estem fent bé, portem una bona dinàmica i a més com s'ha vengut el gol i la derrota, que venim guanyant 1-0 fins al minut 90 i ens han remuntat amb 2 gols en un minut i bueno, la veritat que bastant cop dur com tu dius, també per la derrota i per com s'ha produït. Què ha passat? Perquè us han vist des que heu marcat el gol molt còmodes tot el partit, no heu passat angúnies en tota la segona part. Què ha passat aquests darrers 10 minuts? Bueno, ens hem posat a defensar perquè quedava poc i en 2 jugades aïllades pues, ens han marcat els 2 gols, coses del futbol. A nivell d'objectius, l'objectiu és guanyar la Lliga, però suposo que esteu pendents del partit del que passi demà, no? En el Ramon Esportiu. Bueno, estem pendents del partit, però igualment depenem de nosaltres. Si nosaltres guanyem tots els partits d'aquí al final, guanyem la Lliga. Així que és el que hem de pensar.